amics, com estan? Benvinguts a La Vida és Taronja, aquest programa que comença amb tots aquests cubs multicolors, no?, que van caient de l'aire i que es van posant en diferents llocs. D'endreçar calaixos mentals, una mica d'això va darrerament les tertúlies que tenim aquí a Canal Taronja, des de diferents franges d'edat, des de diferents temes, les coses sempre es poden entendre des de moltes perspectives. Però el que està clar és que si en parlem i descobrim una mica com les aborden els altres, ens ajuda a comprendre'ns a nosaltres mateixos. Això és el que hem descobert a través d'aquestes tertúlies. El tema d'avui de ben segur que els resultarà molt i molt interessant. Ens han proposat parlar, els tertulians d'avui, de les enveges. Les enveges. Hi ha enveges sanes i enveges que no ho són tant. Què és exactament l'enveja i com la vivim? I la competència. És sana, és insana la competència? D'això parlarem amb els tertulians que avui ens acompanyen. Em permetran que els presenti. Començo, com sempre, per la meva esquerra, les seves pantalles, la dreta. Jaume Cribillers, què tal, com estem? Hola, molt bé. Va bé aquest hivern? Anem passant. Sí, anem passant, no? Hem agafat refredats o grips? No, de moment ens aguantem, però ara sembla que fluixa ja una mica. Després d'aquests dies de molta neu, ara ja s'ha acabat això. Molt bé. Doncs gràcies per ser aquí una vegada més, eh? Al seu costat hi tenim la Laura Porquet. Què tal, Laura? Hola, molt bé. Portes un penjoll molt bonic, m'agrada molt. Sí, sembla... és la L del meu nom. Ah, és la L. Doncs mira, sí, que passa que era una nota musical. No, ah, clar, és veritat, sembla, era de Laura. És la L. Molt bé. Servirà avui també per ser L de lògica. Sí. Bueno, passar una estona aquí amb vosaltres. Molt bé, segur que serà molt agradable. Sí, segur. Emília Bosch, ben retrobada, com estàs? Bé, gràcies a Déu. Sí? Molt content de trobar-vos. Eh que sí? Sí? A més, el tema, quan has sentit quin era, has dit... Eh? Sí, senyor, sí. Les psicòlogues, per sort o per desgràcia, aquests temes de les enveges... Ens fan disfrutar. Sí, us fan disfrutar, eh? A les dietistes també, eh? Perquè les enveges i la competència, tu que també ets dietista, també, moltes vegades genera uns processos d'ansietat que provoca trastorns alimentaris, també en podem parlar, eh, d'això? És allò de què és el peix o la cua, ah, el cap o la cua. Ah, exacte, de si som el que pensem, de si som el que mengem, una barreja, eh? Tot això. Tot això. Una altra psicòloga, a l'altra banda, d'aquí a la meva dreta, Maria del Mar García Muñoz, què tal? Muy bien. Sí, estàs bé? Estoy dispuesta a empezar. Com va anar el dia 28 a la sessió de regal de la física de l'Obrador? Fantàstica, no? M'imagino. Fantástico, lo pasamos genial. Muy bien. El grupo era un grupo muy bueno, la verdad es que todos disfrutamos mucho y fue un trabajo muy bonito. Una cosa que tú fas cada año para premiar a las personas que son clientes teves o seguidors del teu treball, sí, no? Sí, doncs, sí. Aquest any no t'hem pogut acompanyar, l'any que ve a veure si podem venir. Cuando queráis, ya sabéis. A veure, va. Xavier Cervera. En Xavier Cervera, puc dir-ho? I tant. Sí que puc, oi? Avui en Xavier Cervera fa la tertúlia i després se'n va de retir espiritual. Ah, eh que sí? Sí. A Poblet. Em vaig a Poblet. Em fas una enveja. Vaig a Poblet a fer doncs, això, un retir, a viure el silenci, la pau de la clausura. Que estaré convivint amb els monjos del monestir de Poblet i fent tot el seu ritme diari. És la primera vegada que ho fas? No, ja hi havia estat també i també en algun altre lloc. De tant en tant és bo buscar aquests espais de silenci, refredar motors, escriure i planificar noves coses. Bueno, de fet, em prepararé per la visita guiada de dissabte que es fa aquí al vostre barri, precisament, a l'Eixample Morató. L'Eixample Morató, que pot ser molt xulo això, conèixer aquests barris històrics de Vic. La repetim, dissabte passat va ser ple i fem una segona ronda aquest dissabte. La gent s'ha d'apuntar a turisme, ja ho dic, perquè són places limitades. Doncs, per tant, és una estada breu i tornaré amb tota l'energia possible per dissabte per explicar l'Eixample Morató, i entremig la Candelera, que diuen que riurà, i que per tant riurà. El fred, si la Candelera riu, el fred és viu. Bueno, si la Candelera flora, el fred és fora, sí. ja veurem què ens fa jo la Candelera que aquest any. Demà no farà sol. No? No? Plourà. Plourà? Així és, el fred és fora. Ui, aquí ja, tots a fer pronòstics, a veure què serà, eh? Demà ens escrivim pel grup i veiem quin ha estat el resultat, d'acord? Molt bé. Xavi, que vagi molt bé aquest retir. Espero que entre les coses que t'hagis de plantejar mentre siguis allà no hi hagin enveges i competències insanes, d'acord? És millor deixar-la córrer, l'enveja. Sí. Si voleu començar a entrar en matèria. Sí. Quanta importància que et dona, no?, algú que et té enveja, la veritat. Parlem d'enveges i de competències. No sé què és per vosaltres, no?, l'enveja i què és la... Parlem primer d'una cosa i després de l'altra, no? Tot i que a vegades van lligades, no? Bueno, l'enveja la sentim anomenar un cop l'any, si més no quan anem als pastorets, hi ha aquell passatge dels set pecats capitals. La ira, la no sé què, l'enveja... Doncs l'enveja, doncs veiem el seu paper representat allà, i jo crec que és fruit de la condició humana i que és un fluid que existeix, que corre per sota, per les clavegueres, no la veiem però corre, i que moltes vegades ens deu anar passant per sota els peus, però... Bueno. Que tothom diu que no la sent.
Sí. Eh? No, jo no tinc enveja de res. No. Us heu fixat que tothom la nega, sí, l'enveja? Sí. Tothom nega l'enveja. Tothom la nega. Psicòlogues, per què tothom nega l'enveja? Perquè penso que el negar la envidia, debajo de la envidia hay mucha cosa. Entonces, cuando tú envidias lo que no tienes o lo que no te atreves a hacer. Y entonces hay, de una manera o de otra, hay una envidia porque yo no me atrevo a hacer lo que el otro hace, no me atrevo a decir, no me atrevo a ser, tengo miedo, tengo baja autoestima. Hay muchos factores que generan la envidia. Entonces, es verdad, todo el mundo en un momento determinado podemos envidiar. Lo importante no es envidiar, lo importante es, yo envidio, ¿qué es lo que envidio? Pues, ¿para qué lo quiero envidiar? ¿Qué efectos me produce? ¿Y hasta dónde quiero llegar? Entonces, si realmente yo envidio algo, pues en lugar de envidiar, voy a hacer lo que el otro hace. Uh-huh. Y si hacemos lo que el otro hace, aunque nos cueste mucho, la capacidad de hacer, la decisión de ponerse en marcha, reduce la envidia. Uy. Sí. Que eso será profundo, avui. En Jaume vol parlar, després venim cap aquí, sí? Va, Jaume. Saltem una mica, saltem, això, va, no fem sí. Prou. No, amb el que deies, jo penso que l'enveja, jo no sé si és bona o és dolenta, evidentment, és un dels pecats capitals i, evidentment, per què pensem que quan diem no he tingut enveja, per què? Perquè ho tenim situat com una cosa dolenta. Tots tenim clar que envejar o ens sona que és una cosa dolenta. Però diria que no sé si és bona o dolenta l'enveja. El que sí és bo o dolent són les conseqüències de l'enveja. Llavors, si l'enveja em serveix, aquella enveja, a vegades diem, és que tinc una enveja sana, doncs jo penso que sí, jo puc envejar, doncs, ara que te'n vas a fer aquest retiro espiritual, doncs, quina enveja que fa, jo m'agradaria desconnectar i jo també me'n vaig, però no fer retiros i coses d'aquestes. Podria tenir-te una enveja, doncs va, evidentment, jo penso que l'enveja o aquest desig de voler, aquesta recança que puc tenir pot ser bona o dolenta en funció del resultat, de com la derivi, no? Ara, si perquè tinc enveja, perquè fas unes coses que jo voldria fer i això em porta a actuar malament, evidentment que és dolenta. Però això ja deja de ser envidia, eh? Sí. Porque tú tienes envidia porque en el fondo lo que vives del otro es algo que tú quieres, pero que tú no quieres hacer. Sí, pero el resultado... Ahora, el paso siguiente es, yo puedo envidiarte a ti y decir, ostras, esto me gusta. Tú me puedes servir de modelo para hacer aquello que tú estás haciendo que a mí me gusta. Entonces deja de ser envidia, porque simplemente yo aprendo a imitar aquello que me gusta de ti. I ho adoptes. Però moltes vegades, no fas, per el que sigui. A vegades pensem, ens passa això, que sabem el que hem de fer i no ho fem. En aquest cas et puc tenir enveja per una cosa que tu fas i jo no sé fer. Però a vegades l'enveja el que ens porta llavors és per una altra banda, a posar traves, a buscar... Que seria la no sana. Com que tinc enveja, doncs, i no em veig en cor de fer el que tu fas, doncs ara cada vegada que et veig et criticaré, parlaré amb una tasmis que fa, no sé què, no sé quantos. Sí, sí, sí. Llavors entrarem, evidentment, actuarem com a cosa dolenta. Quantes connotacions que però pensem que l'enveja pot ser estímul. I tant que sí, a vegades sí. Pot ser estímul, és el que diem. I després no, ja parlarem de competència, no? També, la competència en parlarem. Va molt bé, la competència. Emília, em deixes introduir un paràmetre perquè també l'afegeixis? M'agradaria que, a part del que deies tu, ens comparéssiu, també tots, si és el mateix l'enveja i els gelos. Bé, anava una miqueta per aquí. Vinga. Primer de tot, quan una persona nega una cosa, psicològicament ja hi ha un indicador de que la persona no vol admetre la possibilitat de que allò ho tingui. I això ja demostra que s'està fent diana. Aviam, Toni. Quan una persona nega una cosa, no, és que jo no en tinc d'enveja. Ah, va, d'acord, ara sí que te l'estic entenent. Llavors, molt probablement, a nivell psicològic, hagin fet diana. No dic del mig, però això per un cantó. Segona,
L'enveja em sembla que caldria puntualitzar-la o definir-la des del meu punt de vista, perquè envejar pot ser el que diu la Maria del Mar, de, a mi m'estimula fer el que l'altre fa, o em fa reconèixer que jo no faig res per fer el que, per poder arribar on hi ha l'altre. Però hi ha una altra enveja, que és l'enveja de desitjar allò que té un altre, però per tenir-ho jo i que ell no ho tingui. Això és molt dolent, això negatiu. És enveja. Ah, però això és així, enveja. Hi ha una enveja que entroncaria amb el que diu el Jaume, que el fet de que jo ho tingui perjudica amb un altre perquè ho tinc jo i així ell no ho té. Hi han coses que no poden ser de dues persones. Per exemple, per posar un exemple i no perdre'ns, la parella d'algú. Em trobaria molt gelos, que dius tu, amb la gelosia. No sé que hi hagi una conformitat per les dues parts, però en general jo puc envejar la parella que té una altra, perquè si la tinc jo, l'altra no la té. I qui diu una parella, doncs hi pot haver, ara no se m'acut cap altre exemple, però... El cotxe, exacte. La casa... Moltes vegades, el que jo desitjo i envejo és poder privar l'altra del que té. Una part per perjudicar-lo, per perjudicar l'altre, que serien els pals a les rodes, i una altra per sentir allò que l'altre té i que a mi em sembla que si ho tinc jo ho sentiré jo, però sense fer res més. Si un enveja amb un altre que pugui anar amb un recés espiritual o de silenci, el que sigui, això està a l'abast de tothom, amb possibilitat. Perquè llavors, si jo ho envejo, puc pensar, per què no ho faig jo? Què m'impedeix fer-ho? Què necessito per poder-ho fer? I aquesta anàlisi fomenta un creixement de la persona, mentre que l'altre tipus d'enveja el que fa és destruir l'altre i perjudicar amb un mateix. Per tant, a vegades pot donar el cas que es confongui l'enveja amb una autocrítica bestial, perquè veus en l'altre una capacitat de decidir determinades coses que tu no et veus en És que la Maria del Mar ja ha dit, hi ha una altra baixa, hi ha una altra part que és la baixa estima i una manca de confiança en un mateix. Jo em penso que no podré i llavors envejo de l'altre que ho faci. Però com no accepto el no poder, exacte. El primero que hago es, yo critico o yo espero del otro lo que no tengo. Clar, clar. Sí, senyor. Laura, no hem sentit la teva opinió, anaves escoltant a tothom. Sí, bueno, així tota serena. Veig que les psicòlogues han posat la Diana, no? Molt, no? Eh, sí? En aquest tema. Per tant, doncs, no sé fins a on podem ampliar. L'enveja, doncs sí, està clar que al llarg de la vida de les persones en tenim, també, això. Tothom? Creieu que tothom? Sí, jo crec que sí. Tard o d'hora sí. Ni más grado menos. Sí. I que penso que en cert punt és necessari. D'acord. A veure, pot ser que l'enveja et serveixi per dir, ah mira, doncs jo també, o pot ser per dir, doncs jo no puc perquè sóc una merdeta i a l'altra persona, llavors potser això crea l'agressivitat a l'altra persona. Poden ser les dues coses. Si pensem que si jo desitjo el que té l'altre, no podré disfrutar del que tinc jo, llavors seria com una pèrdua de temps d'això d'envejar, no? Perquè a lo millor el que té l'altre tampoc és tan bo. O tampoc nosaltres ens interessa. O sigui, que això seria també una mica de dir, bueno, jo vaig envejar l'altre, depèn. Però jo crec que sí, que està molt a l'abast de tothom i en qualsevol moment ens surt l'enveja per algo que tu en aquell moment estic incapaç de fer. Potser després, més tard, t'ho faràs o te prepararàs, però en el moment que veus aquella persona, ostres, que d'alguna manera potser l'admires, li tens una admiració per lo que fa, o per la casa que té, o pel cotxe que té, i dius, bueno, pues si jo el pogués tindre, seria estupendo. Pot ser que siga sana l'enveja i se queda aquí, o pot ser que després li faigues la vida impossible, que això és el que no està bé. Ha sortit això del cotxe, no? El típic. Jo pensava, sí, així, per fer un exemple molt clar i molt de sensis, clar, jo puc envejar el cotxe que té un altre, però, i diem, oi, per què no el tens tu? Doncs perquè jo no tinc recursos, a lo millor, per tenir aquell cotxe. O perquè no és el cotxe que s'adapta a les meves necessitats, no? O no tinc possibilitats. Jo t'envejo a tu perquè tens aquest cotxe que l'has aconseguit de no sé on i tal, i no en fan més d'aquest cotxe. S'ha acabat, ja no en fabriquen més, i no deixo de ser. Aquesta enveja, el que tinc que fer és replantejar-me
com derivo el meu desig de tenir aquest cotxe, m'haig de, perquè evidentment el que puc intentar fer doncs és treure'm del cap aquest cotxe, però és que si no em trec del cap aquest cotxe, aquesta enveja és dolenta. I aquesta enveja no me la trauré mai de sobre. I afegiria aquí, Jaume, que a vegades aquestes enveges tan mal canalitzades es tradueixen en el que tots coneixem com a marcar paquet, i perdoneu-me l'expressió. Sí o no? El marcar paquet, em refereixo a que moltes vegades la gent no sap canalitzar-la, aquesta enveja, i no sap veure realment el que necessita o quines són les seves possibilitats, i s'embarca doncs en préstecs o en coses, perquè creu que té la necessitat de tenir exactament això que dèiem, no? De marcar paquet, de tenir exactament el mateix cotxe que té aquell, perquè aquell cotxe és millor que el que el I per què hi ha aquesta necessitat en l'ésser humà de marcar paquet? Sí, potser més en els homes que en les dones, sense generalitzar, eh? No, però, bueno, no. Els homes té una perquè cosa. Perquè quan la dona es fixa en un bolso de no sé què, llavors dius, escolta'm, quina necessitat tens de portar aquest bolso tal, i potser dius, i et farà falta aquest bolso? Hi ha una pregunta, això no és una pregunta clau, que us dic que vigileu els homes quan tingueu una parella i aneu de compres, que és una pregunta que diu, ai, guaita que és maco això, i comencen a mirar-lo i tu li dius, escolta'm, realment et fa falta? I quan això, fas aquesta això pregunta, és la resposta que estan esperant. És la pitjor pregunta que pots fer. O sigui, jo ho dic perquè... Però es pot fer d'una altra manera, Jaume. Ah, això mateix. Però jo ho dic perquè per experiència l'he feta. Per experiència l'he feta. I m'he tingut unes sortides que... Però no pots demanar què li agrada d'aquell bolso. Sí, ja ho sé, ja ho sé. Ara aplicaré la teva pregunta, però jo que he tingut l'experiència de fer aquesta pregunta, llavors podeu entendre la resposta que he rebut, no? Doncs sempre igual. Però, no ho sé, ara ens estem embarcant en coses que no tocaríem. Que no tu le cierras con esa respuesta. No, en cambio, es que te agrada, que tú le das la posibilidad de darte cuenta. I amb aquesta pregunta obligues a l'altra persona, bueno, facilites a l'altra persona que es plantegi què li agrada realment, perquè el primer desig d'agradar és una cosa, però quan tu li dius què t'agrada aquest bolso, amb intenció de saber, no de qüestionar, què t'agrada d'aquest bolso. Sí, sí. Perquè a vegades només és la marca, i la marca té 50 models, sí, sí. 50 preus. Però el fet que la persona ho analitzi és important. Però també hem de tenir la majoria de vegades que una senyora va comprar, una noia va comprar, no és gaire analitzadora. Però llavors fes-ho tu. La realització està bé. Estàs partint d'un carrer. Això és una percepció personal, evidentment. Llavors també hi ha una cosa. No generalitzem amb tothom. Perquè hi ha vegades que som els homes, perquè jo conec també d'homes que són, a part de que els hi pot, podíem entrar en lo de si una persona és marquista o no és marquista, no? Hi ha dones que són molt marquistes, que necessiten portar la roba de marca, en canvi conec una parella que l'home el vorà impecablement de marca i la dona se'n va comprar la roba a terra, a la plaça. A tipi. A terra plaça. Vull dir que no podem generalitzar tot. Llavors hi ha una altra cosa que també s'ha de tenir en compte de la psicologia femenina, que nosaltres comentem, oi, això que és maco, no vol dir que ho vulguem comprar, sinó que t'agrada. Ara, senzillament. I que te gusta que no treballa guapo, como lo lleva, que gusto ha tenido. Jo alguna vegada he de dir, ho comentaré, però no és que ho vulgui comprar. Això m'agrada, això m'agrada. No és perquè ho vulgui comprar, Jo tenia curiositat, a veure, per què en Xevi, que és tan sèrio, reia tant? Jo em moro de ganes de saber de què carai riu. Quina situació has imaginat? Però, fíjate quan ell ha reído, fíjate quan ell ha reído. Quan ha reído, Marina? Quan ell ha parlat que les dones són fan... És que he rigut perquè a casa és la situació al revés. La meva senyora veu coses, li fa gràcia. Això et quedaria bé, vols que tu compris o què? Dic, com vulguis, però no necessito res. Quan dic no necessito res, ja queda desarmada. Clar, si no necessito res, si ja tinc tot el que necessito, per què volem comprar? Ara, si et fa gràcia, perfecte. Aquesta camisa fa 5 anys que la porto i vaig de perles. Bueno, poder comença a fer llàstima ja, però hi vaig molt bé. Doncs fa 5 anys que la porto. Però quan la teva dona et diu et quedaria bé... No ha dit en cap moment, em sembla que necessites camises. Ah, no. D'acord? Però quan diu que quedaria bé, al final dic, doncs, comprem-ho. La veritat, doncs, si diu que queda bé, segur que queda bé. Faig bé de creure-la. Oh, m'agrada que canvies. Sí, sí. Sí. No, aquí potser entrem en altres coses, però per tancar això, clar, és aquella pregunta de
o aquella situació diferent que podem anar per un carrer ple de botigues i la meva parella, per exemple, es pot estar mirant tots els aparadors sense intenció de comprar res. Ah, molt en canvi jo... M'agrada que ho reconeguis. M'avorrirà estar mirant aparadors quan no vull comprar. Jo em paro en una botiga de roba a veure l'aparador el dia que sé que em fa falta comprar-me un jersei perquè aquest ja m'ha fet vell o això, i vaig a veure què veig. Llavors sí que sóc capaç de passar, cada vegada que passo davant d'una botiga de roba, miro i fins i tot puc arribar a entrar. Però és que si realment no m'ha arribat al cervell la necessitat de comprar-me el jersei, jo no, mai em giraré en un aparador a mirar el jersei. Perquè tu eres una persona més ben pràctica. Sí. I ella és una persona més ben emocional. I evidentment. Que sí. Li gusta disfrutar, de ver, no hace falta comprar. Y esto es perfecto. Ahora tú con la práctica, pues tendrías que encajar un poco más con ella. Porque claro, ¿verdad que a ti te gusta cuando ella te viene y te explica y te dice? Pues a ella también le gusta el otro. Bueno, hi ha solucions. Hi ha solucions que se'n va... És tan senzill com això. Sí, però amb tot això sempre hi ha solucions. Llavors la parella pot anar a comprar amb una seva amiga, per exemple, i a veure... Que no. I si li agrada anar a comprar amb tu? Que no m'hi nego, que no m'hi nego. Em sap greu si em sents carinyo, però és agobiant. Mireu, ara us explicaré... No aguanten. Jaime, primero és tu parella, segundo t'estima, tercero ella quiere estar contigo. ¿Cuánto sí. quiere que ella, que tú puedas opinió. Disfrutar de lo que a ella también le agrada? Jo espero que no escolti aquesta tertúlia, perquè ara la propera vegada hauré d'entrar a les botigues. Que no. Hi ha determinades coses que t'agrada compartir amb la família, però és que no, jo necessito el meu món també. És cierto. Però és que alguna cosa sí. Sí, esclar. No, però fixa't, Maria del Mar, això que jo explico, que és una situació... És un exemple. És un exemple, no ens porta cap problema. Vale. Explico. És perfecte, entonces. Jo tinc una, a més, us explicaré una tècnica que em va explicar un amic meu estanquer, igual que jo. Ves, que si descobreixes la tècnica s'està acabant, No, ja la sap. Em diu, a vegades un dia podem anar a passejar, i llavors quan jo intueixo que me'n pot anar de botiga, entrarà en botigues, això, com que a mi no em diverteix tant, això, doncs jo el que faig és encendre un puro. Ostres! I és la solució, com que estic fumant un puro ahir, fes tranquil·la que jo no puc entrar, estic fumant un puro, no puc entrar. Ho sap de sobres. No li agradaria aquesta excusa, eh? És una estratègia, aquesta. És una estratègia i funciona perfectament i ens ho passem molt bé, després acabarem amb una terrasseta prenent una cosa i ja està, ja tenim la tarda solucionada. Jo prefereixo que m'ho diguin clarament. Perquè és algo tan senzill com dir, mira, hija, vete con amigas. Relaciónate bien y pásate lo bomba. Yo, mientras tanto, te estoy esperando tomando un café. Pero, mira, no, ¿por qué voy a tomar? Estoy fumando. Et diré més. És com enganyar. Jo, si entro en una botiga, a mi m'ha passat això, eh? Una vegada vaig entrar en una botiga de roba interior i hi havia una senyora comprant roba interior amb el seu marit. Saps la feinada que tens a tancar bé les punyeteres cortines perquè hi ha homes a la botiga? I perquè, clar, estàs pendent de que crides a la dependenta i al final el pobre home es troba allà vermell com un pebrot, que està veient com la seva dona s'emprova la roba, però hi ha la dona, l'altra dona al costat, que veus que està incòmode, que doncs, home, depèn del que t'emprovi, rei. Les sabates tan li fot. Roba interior, no, però, però sabates... Anem a la competència, si no us sap greu. Ens hem derivat molt, eh? Què té dintre del tema de la competència? Sí. No, jo penso que quan una persona estableix una competència amb una altra... Competència a nivell professional, parlem, o...? Del nivell que sigui. Del nivell que sigui. Una persona que estableix, en general, eh? Això és molt general. Una persona que estableix competència amb una altra és perquè inconscientment no té les competències que hauria de tenir. Mm. És a dir, que aquelles persones que estan tot el dia amb el "i jo més" són les més insatisfetes? Pensen que ho són. Però també pot ser, ostres, esta persona hace esto, esto y esto, m'encanta, com ho puc fer per fer... Però llavors ja no és una competència. Sí, hi ha una part de competència. Mm. Perquè en esa competència... Però competeix amb ell mateix, no amb l'altra persona. No, claro, una persona tiene que ser competente. Competente. Y en ese ser competente... I intentar millorar ella mateixa. Clar. Però quan estableix una competència i veure qui destaca més en qualsevol àmbit, és perquè reconeix inconscientment que no pot arribar a l'alçada. Que tu haces un tipo de trabajo que a mi m'encanta. I jo miro i dic, ostres, esto m'encantaría, ¿por qué no? Sí. Entonces, en ese momento, yo
establezca una competencia, pero no una competencia para, sino porque a ti te va bien, yo también quiero que me vaya bien. Y entonces yo lo que estoy haciendo es mejorar mi calidad de vida. Però es competeixes mejor, amb tu mateixa, sí, en millorar. En millorar. Però no la competència de veure com li faig el punyet amb aquesta perquè jo sobresurti. O sigui, és intentar que baixi l'altre per poder pujar més amunt, en el sentit que ho deia jo. Vale, vale. Estic d'acord amb tu totalment, eh? Porque yo pienso que en un momento determinado la competencia es importante porque hay cosas que las personas no tenemos, que el otro tiene, y dices, ¿por qué no yo tenerlas? Sí. O porque si yo no tengo competencias en mi trabajo, ¿eh? Yo igual no tengo el espíritu de búsqueda, de mirar a ver qué es lo sí. que interesa, qué es lo que quiere la persona, cómo le gustaría hacer, hasta dónde le puedo ayudar. En cambio, si tú eres una persona que trabajas igual que yo, digo, hombre, pues a ella le va muy bien, ¿yo por qué no voy a moverme? Sí. Y entonces adquiero más habilidades, talentos... I estic totalment d'acord, però jo ho deia en el sentit català de fer la competència. Sí. I fer la competència en català no és el sentit que ho dius tu. Vale, clar. Fer la competència és... Seria fer la punyeta perquè jo d'estar aquí tu et vegi malament. O en un comerç, per exemple, rebaixar els costos, la venda fins a quasi bé sigui a preu de cost o a vegades per sota, perquè així estableixo competència amb aquell altre establiment que ven el mateix que jo. Però un punt de competència no és saludable? Sí. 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 Com a repte. D'acord, però no en el sentit de perjudicar-me a mi, perquè així et perjudiqui a tu. Pero claro, tú estás hablando a nivel de comercio, a nivel de comercio. Pero si estás hablando de perjudicar, sí, sí, tú imagínate que tú estás tranquilamente con lo tuyo. Tú sabes que funcionas muy bien y encima tú estás al día cada vez. Tú puedes ver que yo te miro a ti, pero si tú tienes total confianza y tú estás dispuesta a hacer todo lo que sea, el otro puede decir lo que quiera. Competir, siempre encontrarás a alguien que haga lo mismo que tú. Lo importante es que tú lo que hagas lo disfrutes, lo valores, estés contento y tienes para adelante. Està ben vista la competència? Jo, i agafant l'exemple de dos botigues. De dues botigues, sí. Dues botigues, el comerç, la competència per mi és estímul. Sí, clar. Per mi també. Per mi? Sí, tu creus que sí, Laura, també? Jo no entenc la competència com una cosa dolenta. No, està passant de costa. Per mi és estímul, a mi el que hi hagi una altra botiga. I en el fons, la competència, pensem entre dues botigues que venguin el mateix article, imagineu-vos això, en el fons pot ser, dintre d'un mateix mercat, pot ser que jo, tu estàs creixent, estàs venent més que jo, a costa dels meus clients. Com que jo aquí m'haig de guanyar la vida, doncs jo, per mi ets una competència, llavors jo aplicaré, em renovaré, faré coses més ben fetes, per què? Perquè els teus clients vinguin amb mi. Apliques la imaginació aquí, eh? I pot ser, vull dir que en aquest cas pot ser que jo evidentment estic desitjant créixer i desitjo que tu que perdis els clients, perquè si parlem que hi ha només 10 clients i ens els hem de partir entre dos, doncs evidentment que jo vull tenir 9 clients. A nivell comercial això ha existit sempre. És així. Sempre. I la competència sempre serà, i sempre ha sigut, i amb empreses, sempre ha sigut un estímul. Perquè, a veure, què hem de fer per millorar, per anar endavant? Copiar el que fa aquest, però copiar més bé. Millorar. Porque estamos hablando de una competencia a nivel material. Sí. Pero si pensamos que yo soy igual que tú, sí, y tengo la misma empresa que tú, pero tú tienes más gente que yo. Yo me tengo que plantear qué haces tú diferente, ara, que hago yo. El fet diferencial, clar. No solamente el material que tú llevas, sí, no, sino soy más simpática, soy más agradable, lo hago mejor, atiendo mejor al cliente. Què hago? Quin valor afegit hi ha? Clar, perquè hi és, Quin valor afegit hi ha? Què deies, Xavi? Aquesta competència genera creativitat. Sí, senyor. I això és molt positiu. I després, parlant de negocis, els negocis els fan les persones. Podem veure una franquícia, que són botigues calcades l'una de l'altra, amb una població i veure que està ple de gent i amb una altra no. I pot tenir molt a veure amb l'actitud, la manera de fer, la manera de gestionar, l'empatia que té aquella persona que està darrere el taulell. El valor afegit que hi posa la persona, encara que tracti del mateix tema. Si tu vas a un establiment que el producte és bo, que està molt bé de preu, que el local està superben decorat, però el tracte de la persona que hi ha allà
tu no t'hi sents bé, no vull dir ni si és bon i dolent, hi ha gent que s'hi poden sentir bé, tu potser no t'hi sents bé, acabes per no anar-hi. I aniràs a un altre lloc, i és aquella persona que fa vibrar, sí, sí, la gent sí. va allà per això. Sí, sí. De fet, com, tot, presència... agrada. Com tot, la vida, els, com tots els negocis, el valor, per mi un dels factors, el factor humà és el que pesa més, en qualsevol tracte comercial, en qualsevol de socis. I sort n'hi ha. Important. A veure, perquè si no és quin futur ens esperaria, eh? Que, tot comprat per internet, que, tot tanto, aquí, sí. aquí anava jo. Que aquí anem, que acabarem, ara estem realment amb aquest començar aquests impassos, però jo sempre he pensat que el que t'arribi una persona o quan tu vas a comprar, el que et diguin hola, bon dia, això no t'ho podran dir des de l'ordinador, t'ho dirà una màquina, si sí. convé, però no t'ho diu quan poses gasolina. Sí, no, ha elegido usted gasóleo. Però no, sí. Ha elegido usted gasóleo. No et convençarà. No et convençarà. Segur que és més car, però possiblement canviaran les coses, possiblement les nostres despeses que farem durant l'any, doncs resultarà que el 80% ens vindrà tot de fora, però jo estic segur que hi haurà moltes coses que tenen el valor afegit de la persona sí. i de l'atenció humana, i jo penso que això no, claro, no ho perdrem. I clar, estan les relacions humanes. Aquí, la competencia sí. es las relaciones humanas. Sí, señor. Y entonces, en esas relaciones humanas, ¿qué hago yo de diferente? ¿O cómo yo me lo monto? ¿O cómo yo aprendo del otro aquello que yo no sé? Aquello que me parece que es extraordinario, pero que todavía eso no tengo ni la habilidad, ni el talento, ni la pasión que el otro tiene. Y esto es fundamental. Jo em sembla si la que competència la... És, si la competència és buena, perquè la competència, si no fora per la competència, estaríem a la prehistòria en qüestió comercial. Sí, senyora. Mm. Perquè no, estaríem encara fent aquí, estaríem a l'edat mitjana. O en qualsevol qüestió. En qualsevol qüestió. Sí. Per tant, ara hi ha la competència dels idiomes pel comerç a Espanya. No? Hi ha una competència tremenda, de que no, la joventut es queixa perquè, bueno, pues, sobretot a Barcelona, que hi ha tant turisme, a totes les tiendes de Passeig de Gràcia i de tot arreu, hi ha gent que parla japonès, que parla rus, que parla anglès, que parla xino. Bueno, això és una competència que hi ha ara a nivell personal, als negocis. I en el teu tema, i en el meu. I, bueno, aquest en ja el teu tema dir, i en el meu, ja sí. Però, perquè al principi, Laura, la gent... Tu els hi podies posar, no en el teu cas, jo parlo en general, la gent que volien fer algun tipus de dieta o programa perquè tenien una alteració del que fos, sí. aquelles persones que tu li posaves el programa, o li deies que sí. havia de menjar, o li deia el metge, i torna quan tinguem establerta la propera visita. Sí. Després va aparèixer el controlar el pes, després el pes i les mesures, després el pes, les mesures i la tensió arterial. Sí. I ara, com que això ja és molt generalitzat, hi ha una tendència que penso que és molt important, que entroncaria amb la Maria del Mar. Com afecten les emocions perquè les persones tinguem tendència a menjar una cosa o menjar-ne una altra o descompensar. Totalmente. O sea, quan perquè ens intoxicam d'alguna manera, no? Eh? Perquè ens intoxicam d'alguna manera exacte, amb l'alimentació i perquè la utilitzem. Llavors, no? Això forma part de les competències sí. d'una persona que a nivell comercial estaria generalitzat, però afegir aquest plus faria que hi hagués més empatia o un valor afegit al servei de la gent. Sí, perquè sí a més no? també solventaria més coses. Està claríssim. Javi, que t'has quedat la mitja frase sí. abans, has dit... I no has acabat. Ah, ja no sé on passava. Ara ja no saps on passaves? No. Ah, oh. Abans dèieu que tothom té enveja o que sent enveja. La competència enveja, comercial. Jo no hi estic d'acord. No estàs d'acord. No, per jo què? Penso que no tothom desenvolupa això dels pecats capitals. Hi ha gent que pateix d'una cosa i gent que no pateix d'aquella altra, penso jo, eh? Però en algun moment de la teva vida segur que, aunque siga no sana, perquè l'enveja no sabem fins a quin punt és sana o no ho és. No sé on està la línia de dir aquesta sana està aquí sí, i en aquesta línia és insana. Per això que sana no hi ha. No sé si no. La cosa és que tu no et faci mal, no? Que diguis, mira, jo vaig a copiar aquella persona. La vaig a copiar aquesta persona que la feia enveja, no? El meu pecat capital és que m'agrada el menjar i disfruto menjant, m'agrada tot i ja es nota, no? Hi ha gent que això no els fas fer res, portar-los a un restaurant penso, a menjar... No, però el sentiment el pots percebre. L'ús que em facis és diferent. Arriba a ser pecat l'abús
d'una tendència, però l'enveja tothom l'ha sentit. Mira, mira l'envidia, contra l'envidia què és? Caridad. Això. I la caridad què és? Comprensió. O què és? Amor. Entonces, cuando envidias, cuando tú no te quieres, cuando tú no te comprendes o cuando tú no te aceptas y ves al otro que hace aquello que tú querrías hacer y no haces. Y eso, el que más o el que menos, en el espacio de tiempo que hemos vivido, lo hemos tenido todos. Que no lo reconozcamos, como decíamos al principio, es normal, pero una pizca de envidia, o bien con un hermano, o bien con un compañero, o bien con quien sea, es que la hemos tenido. ¿Por qué? Porque forma parte de nuestra vida, porque tenemos que hacer un aprendizaje para estar cercano a nosotros mismos y acercarnos hacia los demás, pero eso es bastante normal, ¿eh? Home, doncs quin tip sí, de patir? Que no sí, enveja sana. Enveja sana, sí, això sí, sempre. Enveja sana. Però la que fa patir, quins mal de caps. No, evidentment, com tot, home. Com tots els excessos. Evidentment, si tu disfrutes de tot el que tens a la teva vida, que tens allò que has aconseguit per tu mateix i que ho disfrutes, l'enveja t'ha de quedar més llunyana. Clar, segur. Ara, si hi ha coses de la teva parcel·lata a la vida que no les has pogut aconseguir o que el que en aquell moment te passa no t'agrada, miras en algun lloc. O que no has pogut, o que no has fet. M'agradaria el que, inclús quan les noies anem a comprar roba, que, no? Inclús, és una enveja sana o no, de dir, oh, que maco que aquest jersei, me'l vaig a provar jo, a mi em queda feta una birria. Digo, bueno, però què passa aquí? Oh, però les con lo chulo que era aquest jersei, ja, i que lo bé que le queda, que a mi em queda feta una birria, con lo macos que és, hombre. Però són capaces per enveja a la seva amiga de dir-li que li queda fatal o que li queda molt bé, eh? No, jo no li diré. Anem al tanto, eh? No, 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 no. A ella li queda molt bé i a mi fixa. Però veus, per això hi ha enveja bona i enveja dolenta. No és enveja dolenta o bona, no existeix. És culpa de la no acceptació de les coses, de no ser... Jo penso que en el fons un no reconeix què és el que sent i per què ho sent. És que jo he pensat a vegades, si algú pogués estar en el meu cervell en algun moment determinat i veure què penso o sento en aquell moment, primer m'espantaria jo si pogués veure-ho, i el que digués al meu costat també s'espantaria. Vull dir que a vegades no ens neguem a acceptar el que realment sentim, pensem, ni ho analitzem, o faria, o passem pel, com es diu, el colador xino aquell, el no? El sedàs. Sedàs, sí. No sortia el sedàs, perquè, clar, a nivell educacional tenim tota una sèrie de paràmetres que ens marquen molt, no? Bueno, yo estoy pensando que hay muchas cosas que podemos hacer, pero que no las hacemos. Que no sí. las hacemos. Okay. Y entonces podemos entrar en eso que decimos de la zona de confort y decir, y yo no me voy a esforzar porque realmente me cuesta mucho, o decir, esas habilidades que esta otra persona ha desarrollado, yo también las puedo desarrollar. Y entonces, en lugar de envidiar, en ese momento lo que estoy haciendo un aprendizaje o un nivel de conocimiento mayor para conseguir aquello que quiero. Y entonces, como decía Laura, cuanto yo más consigo de cosas de mi persona a nivel de comportamiento, de pensamiento, de habilidades, yo menos envidia tendré de ti. El que está claro es que por las cosas que aneu dient, ¿no? Una de las cosas que requereix l'enveja, la gelosia, el que encararíem en aquest pecat capital, és un grau d'humilitat, no? De reconèixer... Però primer s'ha de reconèixer, que això està dins nostre, que ho sentim, potser uns no ho sentim a nivell de parella en el terreny de l'amor, però ho sentim en el terreny de la competència, o ho sentim... Del treball, de les amics... El primer pas és reconèixer l'emoció. Què sento? Reconèixer-la, posar-hi una etiqueta, i després analitzar per què ho sento. I en funció del per què, intentar fer les accions necessàries per aconseguir superar. No, per què? Però després de veure per què, hi ha gent que diu, bueno, esto es una tontería, yo no voy a hacer lo que no tengo ganas, o el por qué, tú en realidad quieres hacerlo, quieres cambiar algo, entonces tú vas tras de ello. Sí, senyor, sí. Però si no, pues me l'enveja també que es pot convertir en una enfermedad. I tant, perquè hi ha gent que té enveja de tot i de tothom, no sé què, de la família, de los veïnos, vecins, o sigui, troba qualsevol motiu per enveixar amb algú, suposo que perquè no et mires a tu, potser a vegades inconscientment, perquè és obsessiva, no? El que és ja obsessiu, potser ho fa fins i tot inconscientment, és capaç de... Perquè tot el que no es cuida a nivell positiu creix.
clar, pensem que està demostrat que hi ha pares que poden sentir enveja dels fills, fills que poden sentir enveja dels pares... Però com tots els pecats, tots creixen, l'avarícia, la gula... Vull dir, si no ho controles, si no ho analitzes, te'n cuides i vols saber què vols fer, augmenta. Jo diria, Emília, has dit, és detectar que tenim aquest problema i després... Però jo diria, detectem l'enveja o el que tenim i, si és positiva, la deixem allà on està, eh? Però és que no és mai positiva. No és positiva, eh? Està no és positiva l'enveja, eh? Mai no ho és. On està la ratlla? Està on és positiva l'enveja, no? En moments hi ha coses que és bo. Envidia sana. No hay envidia sana. Puedo ponerla como envidia sana, pero no lo es. No, el que és sa és l'efecte que et produeix. Perquè si tu... No, aquí anava, perdona, sí, m'he equivocat. Aquesta és altra història. M'he equivocat. Analitzem, veiem si realment ens fa comportar bé o ens fa comportar malament. Si ens fa comportar bé, per què ho hem de treure, allò? No és dolent. No, no, és que ja la treures. Ja la saques. Ja la treus? En el moment que comportes bé, ja l'has canalitzat. Ja t'has servit. Ja la saques. I tu haces aquello que quieres. T'ha servit per créixer. Jo penso que la competència a mi m'ha servit per millorar molt, per fer moltes coses. O enveja, digueu-li com vulgueu. No, la competència és diferent que l'envidia. No, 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 exacte. No tiene nada que ver. Una cosa és la competència i altra és l'envidia. Sí, sí. Però, o sigui, primer es detecta si és positiva. Si el que et genera tu és una cosa de creixement, t'has servit d'estímul. Perquè això és un estímul. Si realment això em fa neguit, em fa estar malament, no sé què, doncs aquí hi ha un problema. La història és que tant en la competència com en l'envidia, nosaltres podem fer altra cosa. Jo tinc envidia d'això, li cojo de la persona com a model, què és el que l'altre fa, què és el que l'altre ha aprendit, què habilitats té i jo aprendo d'ell. Y si es de la competencia, ¿yo qué hago que es diferente por lo cual a mí no me funciona la vida? Entonces también limito, ¿no? Y entonces tenemos la capacidad de buscar un modelo que ya no tenemos que hacer nada más. Simplemente seguir cómo el modelo hace para que realmente yo aprenda y haga lo mismo o consiga aquello que quiero. Mamá, ¿me dejas ser mala por un ratito? Sí. ¿Ya? ¿Sí? Sí. Pero a ver, ¿no os ha pasado a veces que... jo crec que d'això també és enveja, verbalitzada en veu alta i potser no és un clas molt, molt, molt greu, però sí, és enveja. Allò de que quantes vegades heu sentit a dir en veu alta o heu pronunciat la frase de «Cachindina, aquesta persona és un malparit», amb perdó de l'expressió que estem en horari infantil, és un malparit, tot ho fa amb maldat, tot ho canalitza amb maldat, però tot li acaba sortint bé. Quan fem un comentari d'aquest, sense donar-nos compte, estem un missatge de que els dolents guanyen i estem sentint enveja, encara que no ho vulguem reconèixer. Sí, exacte. I ens fa trontollar tots aquells valors que a casa nostra tanta feinada van tenir a inculcar-nos a dins el cervell. Però qui som nosaltres per juzgar si realment és un malparit? És segons la meva moralitat i segons el meu punt de vista i segons el meu punt de vista, però igual no és així, però jo tengo muchos prejuicios y en ese momento lo que yo pienso es que fíjate cómo le va y mira lo que es y yo con todo lo que me sacrifico y con todo lo que lucho y mira qué poco consigo. Home, perquè anem de bons, anem de bons. M'estàs guanyant. Molt bé, Laura, molt bé. Anem de bons, de bonifacios. Va bé espurnejar, home, va bé espurnejar. No, però que sí, que ha passat això. Sí, sí. Ha passat moltes vegades, no? A tothom. Quan veieu segons quines notícies per la televisió, és que, Xevi, com eduquem els fills? Tu i jo, que els tenim ara en una edat, que ara és quan hem de, diguem-ne, ajudar més, encara que ens vulguin més lluny que mai, no? Però com eduquem els fills per aquests temes? És molt difícil. Educar amb el que tu creus, i ells que vagin tirant amb la seva línia. La seva línia és la teva, eh? Sí, no, que es faci amb la seva de línia. Tu dones uns materials i que es faci amb la construcció de la manera que els agradi. Tu dones els materials. El camí no els el fas tu, se l'han de fer ells. Però tu la teva filla no t'ha dit mai la frase lapidària, més si algun cop he de dir, mare, fes un reset i torna a repetir la frase sota uns altres paràmetres analitzant què has dit. Perquè alguna vegada et surt el rampell, param! Sí o no? Però aquesta frase que has dit tu, Isabel, jo l'he sentida molt jovent. La de... Parlant de jovent. De ser un malparit i aconseguir el que vol. Jo l'he sentit molt amb jovent,
i parlant d'un altre jovent. O sigui, agafar de model a una persona, amb una persona que ho fa tot des del seu punt de vista per cridar l'atenció, per destacar, amb paràmetres que no serien del tot adequats, correctes, i en canvi és admirat, valorat, apreciat. Amb el jovent passa moltíssim. Però probablement que sea des d'altre punt de vista, perquè és valiente, perquè és atrevido, perquè fa coses que sí, no fa el jovent, ningú. El jovent, dic, llavors en el cas dels seus fills, com li expliques? Aquesta explicació, Maria, digue-li, digue-la. Con relación al hijo. Com li explicaria si tu fossis el pare i el fill et fes aquest comentari, Maria del Mar? Pues hay muchas maneras, claro, depende de... Primero depende de lo que le dice el hijo. Depende de él dónde está con relación al hijo. Sí, però imagina't, hi ha jovent que diuen, oh, aquest tot el dia fuma, tot el dia beu, tot el dia ensuma coses que no ha d'ensumar, i goita, li va tot bé i tu no em deixes fer res. Bueno, en estos momentos le va bé. Pero si una persona hace excesos constantemente, es muy probable que no le vaya tan bien. Tú decides. El conocer, está bien que conozcas, pero que el efecto que te puede producir, no en estos momentos, sino más adelante, pero tienes que verlo. La vida no és una etapa, és un tour, un trajecte. Sí, sí. Llavors, si només mirem aquella etapa... És el tour malet, és el tour de França. Sí. Si mirem aquella etapa i tu estàs allà traient el fetge i no puges i l'altre resulta que sí, bueno, deixa fer. Al final de totes les etapes s'acaba un trajecte. I allò que diuen, llavors venen unes altres de França. El món dona moltes voltes, temps al temps, el temps tot ho situa al seu lloc, ja en tornem a parlar. O sigui, també se'ls ha d'educar en la temperança i a dir, bueno, tu vas fent i deixa estar. I les coses ja s'aniran situant al seu lloc amb el temps, no? L'altre dia veia un programa d'una persona que a classe l'avorricaven perquè era el tonto de la classe. Avorricat pels professors, amb una mala pedagogia i una mala manera d'entendre la docència, el que estava burlat i escarnit per tots els companys de classe, i ara es dedica a coses científiques i va sortir per la tele, va fer un programa i ho anava explicant, i d'ahir com se sentia ell quan era adolescent a l'escola i com li ha anat la vida. Vull dir que hem d'anar deixant cremar les etapes i llavors mirar al final tot el trajecte com acaba, no? Sí, i això se'ls ha d'ensenyar als fills també. Se'ls ha d'ensenyar i a més han de tenir clar en l'època que els teniu vosaltres que vosaltres sempre sereu al costat acompanyant, sí, per poder anar contrastant, per poder anar analitzant, per donar un punt de referència, no tant d'imposar, perquè han de trobar els seus propis errors, però sí per poder ajudar-lo a analitzar. Perquè a vegades, i a mi em sap molt greu que passi sempre a l'adolescència, el punt de referència del que és adequat a vegades es perd. Aquest horitzó en el jovent moltes vegades es perd, perquè és una època que es fomenta molt la competència, les enveges, tot això que estàvem dient, i llavors es desdibuixa l'horitzó del que seria adequat i convenient per cadascú. Jo els hi vaig arribar a dir, i us ho vaig dir un dia amb els meus fills, jo els posaré un cartell que digui educat d'artesania, perquè t'hem fet educat cada dia. Educat d'artesania! Sí, perquè ho anem fent cada dia. I això és molt important. Make by me, no? Està molt bé, això, educat d'artesania. Esclar, perquè és el cada dia. Però a mi l'artesania se'm dona fatal, eh? Jo què posaré? Estic segura que no, perquè només tens un fill, bueno, encara que tinguessis tres, vull dir, sempre penses en aquell fill com a únic, com a persona que s'ha d'educar cada dia, s'ha d'acompanyar cada dia i tornem a començar. I jo penso que els pares, com a educadors i companys d'aquest viatge de la vida, en el tos que ens toca, la paciència mai s'acaba. La paciència no s'ha d'acabar mai. És que som els pares sempre hasta que nos morimos. Exacte. Això és seguríssim. Exacto. Y entonces no puedo decir, bueno, pues sabes qué te digo, haz caso a tus amigos. O haz no. Tú sigues siendo padre. Independientemente, tú respeta, pero tienes que seguir siendo padre. Va, que ara us posaré un cas pràctic, que és real i divertit. Un bon dia, en una conversa amb el meu fill, si ho sap, em matarà, però bueno, és igual. Mata. Lo sabrà. Em sembla que no, perquè no té cap més de mare. No, això és veritat.
jo l'intento inculcar molt, que per molt que hagin canviat les coses i que és veritat que sí que hi ha un alliberament de la dona, però que continuen havent-hi coses que no han canviat. I sempre li dic que per molt que elles vagin de més modernes, de més sobrades, i intentin parlar un llenguatge més semblant al d'ells i tal, en el fons continuen sent més sensibles. I, per mi, amb moltes coses, més dèbils, en moltes coses ja no. No dèbils, no, jo penso que fràgils. Vulnerables. Fràgils. O fràgils. Uh-huh. Val? I jo sempre li dic, sobretot respecta-les, perquè per molt que vagin de sobrades, de que no sé què, a l'hora de la veritat busquen un respecte i un reconeixement. Totes les dones busquem un respecte i un reconeixement. I això t'ho valoraran. I el meu fill m'ha contestat, no, diu, estigues tranquil·la, eh? Dic, ah, sí, perquè diu, m'has menjat tant el tarro amb això. Dic, jo escolto tots els problemes, ajudo a gestionar-los, aguanto llàgrimes, porto clínex, no sé què. Però, a l'hora de la veritat, diu, els que en treuen el partit són els malparits. Dic, sí que anem bé. Sí que anem bé. Però a l'hora d'elegir no serà això. Exacte. Els hi agraden malparits, aquesta. Però a l'hora d'elegir, no. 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 No, no, no. Això? Doncs no. No, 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 no. Tu no elegiràs el teu amic només. Mai triaràs una cosa que no t'ofereix la garantia d'estabilitat, de bon criteri, no. Tu no compres cap producte, no econòmicament, no t'animes amb res, si no hi veus que a tu t'ofereix una confiança. En el fons això... No. Ara m'ha vingut al cap una cosa, que és que l'enveja, en el fons, la societat que tenim provoca que tinguem enveja, pensant en el jovent, no? Perquè moltes coses que els hi arriben per consumir moltes vegades, per atraure això, en el fons acaben provocant enveja, no? Anant ensenyant aquest joc més bo que l'altre, aquest que disfrutaràs més, és per fomentar d'alguna manera aquesta enveja. I jo penso que, evidentment, en el cas dels adolescents, és un moment de l'etapa de la seva vida en què realment això els pot afectar més. Perquè les grans marques aprofiten aquesta etapa de formació de valors en l'adolescència per crear punts per destacar per sobre dels altres. Però els altres està relacionada amb l'autoestima, això, exacte, eh? Però ho fan per un benefici econòmic. I això és important fer-los veure. Perquè és una etapa de formació que fomenta molt això, tenint en compte el seu punt flac, que com que estic creixent com a persona, aprofiten els altres aquesta etapa que encara no he pogut consolidar, s'aprofiten de mi per fer diners. Això és important. Tindran feina aquestes grans companyies, perquè ve un món molt canviant. Sí, això que ara parlem dels millennials, sí. Quedarà moltes coses girades del revés i tindran feina a tornar a reconquerir les ambicions, doncs, de mercat, de quota de vendes, etc., perquè hi ha coses que... Comencem a entrar en un món que les coses s'hi han descobert. Tot és canviant. És imprevisible, és canviant. Claro, no se sap per on anirà. Però avui dèiem per la ràdio... qui pot predir el futur? Jo pensava, el futur a quan el mesurem? Un mes? Un any? A 5 anys? On és el futur? Perquè penso... El futur és partint de lo que fem ara. Sí, senyor. D'aquí 5 minuts ja és el futur. I a part el futur defineix les coses que mitjanament controlem i les que no. Per molt que vagin dient, en el futur, la gent ja no es casarà, tindrà una parella cibernètica, aniran a encarregar un fill en una botiga, mai millor dit, els hi donaran fet, saps? Vull dir, s'estan llegint molts articles, però això de què depèn de tants factors, perquè si l'encerto, un bon dia el món comença a xocar les falles, es comencen a derrumbar grans ciutats i comença a desaparèixer tota aquesta tecnologia i mil i una coses, i el món es ha gira com un mitjó. I ha passat. És molt canviant ara, perquè va tot tan ràpid. No, però ha passat sempre. On és la cultura grega? On és la cultura romana, la cultura egípcia, eren grans, en el seu temps, eren grans potències, Un exemple d'això, l'altre dia m'ho comentaven, suposo que és cert, la persona que m'ho va dir semblava que hi entenia. Durant molts anys, si tu aprofitaves roba que et havia donat una altra persona, era una cosa que la feies com d'amagat, que no se sabés, perquè era una vergonya. Tenia una connotació negativa. Doncs ara es veu que aquestes noves generacions, el que està mal vist és anar
per sistema, estrenar roba per les criatures que sigui nova, i es fomenta el que s'aprofiti roba d'altres famílies, o aquesta gent, aquestes botigues patchwork, es diu això, no? Que van a fer-se... Bueno, venen roba de segona mà. Sí, bueno, de segona mà, sí. Però també aprendre a fer labors... Sí, a fer mitja, a reciclar... Les cadenes de mares estan molt de moda, sí, nosaltres les fèiem. Clar, teníem que... eren 4 o 5 mares amb franges d'edat que anaven diferenciades i era una cadena, ens anàvem passant unes a les altres. Vol dir que aquestes urpes del domini econòmic que sempre volen capitalitzar i que tothom vagi per unes determinades dreceres, ai, camins, amb els canvis culturals això els hi posa difícil. No, per exemple, jo estic convençut doncs, que hi ha moltes coses que es feien en una altra generació, en aquesta ja no es fa, i a la que ve, vés a saber. Qui diu això de la roba, moltes altres coses. Jo crec que de vegades la joventut de les persones, no, el que no volem és aquestes desigualtats tan grans, no es poden suportar. Jo crec que les persones no podem suportar aquestes desigualtats. I aquí ja no està ni l'enveja, ni l'egoisme, ni que tu tens més que jo. Però aquesta desigualtat de que gent que passa gana i que altra gent dilapida els calés perquè no té ningú valor, això és que la generació que venen no ho podran suportar, no es pot viure així. I aquesta serà possiblement la nova revolució. I aquesta serà la nova revolució. Bé, és que, vale, si, perquè és que és impossible viure així. Si analitzem, suposo que sí que ho vau veure vosaltres, una cosa que va sortir en el YouTube, en realitat era intentar que et seguissin una quantitat de gent fent una cosa totalment incorrecta, menyspreant nosaltres, i la reacció que ha sortit arrel d'això s'ha girat en contra de... Vull dir que ara existeix una acció-reacció molt més ràpida que temps enrere. Les tecnologies han permès que sigui superràpid i supergrec. Llavors, és imprevisible, com tu deies, Xavi. Sí. És imprevisible. Sí. Home, no... et fan un... sense ànim de desmereixer ningú, eh? Però, per exemple, hi ha un programa de televisió, diuen que no sé quin dia, en un programa de les Campos, la Teresa i la filla, sortia una escena d'aquelles que ella representa i tal, en què es veia ella treballant en una cuina, em sembla, jo no ho he vist, no ho sé exacte, però m'ho han explicat, i obria l'aixeta, i mentre xerrava a la càmera no va tancar l'aixeta. Es veu que al cap de 5 minuts de sortir això per la televisió, els twitters, els facebook anaven plens de com se li ha ocorregut no tancar l'aixeta, l'estalvi de l'aigua, no sé què, vull dir... L'acció-reacció és molt... L'acció-reacció ho diries bestia, i aquest és un cas, però com aquest n'hi ha... Sí, perquè ara tot està en qüestió. Bueno, per tant, és impossible saber com reaccionarem. És el tema del políticament correcte. Exacte. Sí, que és veritat, ja està bé que s'afini amb aquestes coses que políticament siguin correctes, però jo penso que a vegades també exagerem. Sí. Perquè porta, per exemple, molt parlar, ara anem amb una altra cosa, no? Però molt parlar, com has de dir una persona de raça, de color, negre, sí, no sé què, com, què haig de dir una persona que és nascuda al Magreb, li haig de dir que li puc dir moro, li haig de dir que és àrab, li haig de dir que arriba un moment que jo penso que hem de, pel políticament correcte, ens compliquem. Totes les paraules siguin correctes, el problema és la connotació que se li doni i la sí, forma senyor, que les expresses. Com, sí, com les dius. No, les però coses, una cosa és dir una dona, un home, però si ja hi poses l'adjectiu, el to que dius, l'adjectiu ja, eh? És el que ja dona intenció. La intenció, està la intenció de pam, no? Però bé, el món jo penso que està molt canviant, sí, i igual que tenim molt la idea, sí, i canvia molt més ràpid que abans, evidentment, sí, i tenim molt la idea, per exemple, sembla ser aquest món global, en què ja no, en les botigues no existirem, i que tothom... No lo sabem. Deixem acabar. Exacte. Deixem acabar. Tan possibilitat això, com mentida. Això és el que diuen, però esclar, jo també temps enrere vaig sentir una persona que és un especialista que explicava, i deia que el que està venint és el món local, que acabarem amb la localitat, o sigui, clar, que acabarem treballant i negociant i vivint només amb els que tenim al costat. I tant, bueno, podria ser, eh? Està bueno. Bé. Doncs, Xavier, bon retir, eh? Molt bé, ja ho explicaré. Que tornis renovadíssim. Deixa allà tot el negatiu, que ells sabran com gestionar-ho. És una cosa que recomano, eh? I tant que sí, que passa-t'ho molt bé. Maria del Mar, ens veiem d'aquí unes
3-4 setmanes, com a molt, eh? D'acord? Aquí? Sí? Aquí, aquí. Amb tu també, Emília, d'acord? Espero que sí, espero que sí. I amb la Laura i amb en Jaume. Ha estat un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres. De veritat, eh? És, hi ha molts que des de casa ens estan veient que avui m'han tingut enveja sana, segur. Aquí ens acomiadem, eh? La vida estranja torna la setmana que ve. Adéu-siau.